Jiménez de Tortosa, tècnic esportiu en activitats dirigides al Centre Esportiu Joni Montañés de la Ràpita i també a la Quart Roquetes. Bueno, pel que fa al sector de l'esport, que és el que jo manejo, doncs, la crisi del coronavirus ha afectat bastant, sobretot als petits gimnasos de barri, que prou fan en aguantar dia a dia per a que ara estigui passant tot això. Però bueno, jo sempre vull pensar en positiu i crec que podem donar gràcies que tenim un públic molt fidel que ens segueix d'un lloc a un altre per entrenar i passar-se-ho bé. I volem pensar que un cop passat tot això, doncs, a poc a poc tot anirà tornant al seu lloc, no? I que el confinament, si tal com ens ha de servir, és d'aprenentatge i no anar caient en els mateixos errors. A mi, com a professional de l'esport, doncs sí que m'ha afectat econòmicament, com no, com a tothom. Tots estem en ERTOs o en algun acord que haguéssim pogut arribar a l'empresa, però a part de tot això, doncs, mos ha afectat físicament, ja que portem un ritme bastant alt durant tot l'any en entrenaments i, clar, continuar aquest ritme a casa, doncs, és bastant difícil, sigui pel material o sigui per l'espai que tenim, no? No és el mateix si tens una terrassa o tens un almacén que si vius a un pis, doncs la cosa canvia. A veure, algo hem de fer perquè continuar tenint contacte amb els clients i dels gimnasos i poder, doncs, entrenar en ells. Total, que des del meu canal de YouTube, doncs vaig poder crear com un gimnàs virtual entre el canal de YouTube i les xarxes socials, tot bé, Instagram i Facebook, doncs hi ha unes connexions en directe, que els clients tenen els horaris i saben en quina hora ens connectem, no? Llavors, si poden, se connecten ells, doncs podem petar una miqueta la xerrada i de passo, doncs, entrenem. Clar, tot ho hem tingut que variar perquè nosaltres treballem en una franquícia que es diu Les Mills, que és el que mos dicta els entrenos, i clar, doncs, amb el que és el body pump, doncs, no el podíem fer. I vam crear, doncs, entrenaments de força en material que poguéssim trobar a casa, siguin botelles d'aigua, garrafes, pals de fregar, alguna cadira, cosetes així, doncs, que pogués estar treballant igualment el que és l'apartat de força. I llavors, tot el que és el cardio, doncs, el body combat, el grit o entrenaments més cardiovasculars, doncs, els han pogut continuar fent igual. La mateixa franquícia, doncs, ens ha donat opcions pels temes del copyright i tot això, i hem pogut continuar treballant. La veritat és que intentem no parar. A veure, l'entreno no és el mateix a un gimnàs que pots trobar qualsevol material que a casa, però bueno, la qüestió és aquesta, que poder fer mínimament continuar la teva vida. I no res, jo des d'aquí jo vull donar ànims a tothom, que d'aquesta me'n sortirem. Gràcies! Molt bé, vist com van les mascaretes? No, no, tenen mascaretes. Hola!
adéu. Adéu. Fins adéu. Adéu. Mira, ha vingut Jordi també, Jordi, la fira tècnica.